Bona tarda a tots i a totes. No falta ningú? Estem tots els que hem de ser-hi? Doncs benvinguts tots. Ens trobem avui en aquesta sessió extraordinària per tractar un únic punt, que és l'aprovació definitiva de la modificació de les ordenances fiscals per a l'exercici 2026. Dir que les ordenances de forma inicial es van aprovar a finals de... el 6 d'octubre. En el transcurs d'aquest període hi ha hagut al·legacions, són respostes a aquestes al·legacions i ara, tal com toca, es tracta d'aprovar-les definitivament a través també d'acord plenari. Per tant, el debat ja ha estat, però hi ha hagut aquestes al·legacions, repeteixo, i si algú vol dir alguna cosa, doncs estem aquí encara per poder-la dir. Hi ha alguna paraula? Doncs endavant, Marc. Gràcies, Mercè. Bona tarda. El grup municipal que vam fer les al·legacions a les taxes vam ser Begues en Comú Podem i vam fer, concretament, les al·legacions van ser a la recollida d'escombraries i a la del clavegueram. Se'ns ha contestat des dels serveis econòmics i se'ns ha contestat des d'una doble vessant. La primera, sobre els estudis econòmics i les dades reals, que nosaltres vam aportar una sèrie de dades que no teníem massa clares i l'altre dia vam estar compartint-ho amb el tècnic, amb l'Oriol. Ja en vam parlar, no volem reiterar-nos, però sí que vam comentar que ja fa a l'últim ple vam fer un prec dient que necessitàvem tenir la informació de la informació econòmica, en aquest cas l'execució del pressupost del 2025, els 3 primers trimestres penjada a la web. Hem vist que ja s'ha penjat a la web, us dono les gràcies. En aquest sentit, tenir totes les dades és important per fer una feina ben feta. I per altra banda, ara ens faltaria que pengéssim els comptes generals del 23 i del 24, que no estan penjats. Però ja faré el corresponent prec quan toqui. Per altra banda, la segona vessant en què ens dona resposta és sobre el manteniment i la millora dels serveis. Pel que fa al clavegueram, el que es preveu sobre el paper en el pressupost inicial i en les modificacions de crèdit que es van fent, al nostre entendre, no es tradueix a la realitat. Com després explicaré, també passa a la recollida de residus. A les al·legacions posem exemples del 2023 i del 2024, però si mirem l'execució del pressupost enguany, ara que ja el tenim penjat, a 1 de setembre, sobre el manteniment del clavegueram, queden per gastar 46.392 euros dels 168.000 de crèdit d'aquest 2025. Esperem que es gastin en aquests 3 mesos que falten, de setembre a desembre. També hi ha una partida de 150.000 euros de millora del clavegueram i pacificació del barri de Santa Eulàlia. En aquesta no s'ha gastat res. Llavors, això acostuma a passar el 2023, el 2024, i any rere any es deixen de fer el manteniment que creiem i que repetidament i constantment en diferents plens hem anat dient que el clavegueram és força antic i necessita, no hi ha un manteniment, que evidentment el necessita, sinó aquestes millores. A més, ara ja no som els únics que hem vingut al ple a dir-ho, sinó que ja l'últim ple van venir veïns i veïnes del Camp i Ral que també van fer queixes al respecte. Llavors pensem que és molt important. Pel que fa a la recollida d'escombraries, ens preocupa que després d'un increment de les taxes d'aquest any, del 2025, del 22,5%, i s'incrementi una altra vegada del 22,5% de cara al 2026 i no hi hagi hagut ni una sola millora al servei. Cap mesura per augmentar el reciclatge, cap adaptació a les obligacions europees, només que la ciutadania ha de pagar el 100% del cost del servei. Cap avenç en sistemes de pagament per generació, cap millora de qualitat del servei perceptible. A l'informe en el que se'ns deneguen les al·legacions ens diuen que el model actual no incompleix la llei, perquè si hi ha beneficis per la ciutadania, que ho fa bé, o sigui, si la ciutadania que ho fa bé
Si vas a la deixalleria, per exemple, o si fas compostatge, doncs tens un descompte o tens... Però això ja portem anys fent-ho, no és res nou. Pagant un 45% més, pensem que estem demanant uns esforços econòmics a les famílies i aquests esforços s'han de traduir en resultats, no en una inèrcia de seguir endavant. De fet, a la memòria d'alcaldia de l'any passat, de les del 2025, que vam aprovar el 2024, a la pàgina 2 diu: el nou contracte del servei de recollida de residus tindrà un cost superior a l'actual, tot comportant millores substancials en el servei que es presta a la ciutadania i implicarà la posada en marxa de sistemes mixtos de recollida per generació per donar compliment als compromisos de recollida selectiva i als nivells fixats per la llei. Això l'any passat. I aquest any, a la pàgina 2, diu que l'Ajuntament ja ha començat el procés d'adaptació a la normativa europea amb el nou contracte a 1 de setembre d'aquest any. Si des de l'1 de setembre tenim aquesta afirmació de la memòria d'alcaldia i tenim que l'any passat teníem les afirmacions que hi havia un canvi, aquest canvi tenim dues preguntes i nosaltres no l'hem vist. Quins sistemes de pagament per generació s'han adoptat aquest 2025 i quines millores s'han implementat? Moltes gràcies. Gràcies, Marc. Alguna qüestió més? Endavant. Nosaltres, bona tarda, volem explicar una mica el sentit del vot, que és que a primer cop d'ull veia que es proposa una nova pujada del 22,5% de la taxa d'escombraries, que s'afegeix al 22,5% aplicat l'any passat, que això vol dir que una família tipus passa a pagar de 200 euros el 2024, a 245 el 2025 i a 300 euros aquest proper any. És a dir, de 200 a 300 euros en només 2 anys. Un increment quasi del 50%, sense cap millora, com diu el marc visible, no hi ha més neteja, no hi ha més contenidors, no hi ha papereres, no hi ha servei de recollida adaptat pels comerços, que comparteixen contenidors amb la ciutadania i generen olors i saturació i mala imatge i que en definitiva no s'ha implantat un servei específic pels comerços com ja tenen molts municipis. A més, la taxa continua calculant-se segons l'IBI i no pas segons les persones que realment generen residus ni el seu nivell de reciclatge. Una llar amb 2 persones acaba pagant més que una amb 5. Amb els mateixos metres quadrats de vivenda. És un sistema socialment injust i ambientalment incoherent. Llavors, sempre parleu de la Unió Europea, que és la normativa que ha imposat, i la Unió Europea és molt clar també en les polítiques de residus que han de servir per sensibilitzar i motivar la ciutadania, no per penalitzar de manera indiscriminada. El model que se'ns presenta no incentiva el reciclatge ni el bon comportament ambiental. També hem de recordar que en el ple d'octubre el govern va presentar aquesta ordenança assegurant que hi havia una contenció impositiva, però la realitat és diferent. Puja l'IBI, pugen algunes taxes municipals i tal com acabo de comentar, la taxa d'escombraries torna a disparar-se. Mentrestant, el sistema que se'ns anuncia com a pagament per generació no controla ni qui llença ni què s'hi llença. Obrir un contenidor amb una targeta no és el pagament per generació, és una simulació. El pressupost del servei s'ha incrementat notablement, però la qualitat del servei no. I d'altres municipis, davant la situació econòmica de les famílies, han congelat impostos i taxes. Begues també ho podia haver fet realment si volgués ajudar. Per això demanem un model més just, un sistema on cal menys recicli, pagui més i on es consideri el nombre real de persones per habitatge, i no on s'implementi una tarificació progressiva i on s'implanti una tarificació progressiva que protegeixi les famílies més vulnerables. És a dir, fiscalitat progressiva i basada en generació i reciclatge, incentius per qui recicli bé i penalització per al mal ús, bonificacions socials, serveis de porta a porta pel comerç, renovació i millora del servei abans de qualsevol pujada. Begues mereix una fiscalitat justa, un servei de qualitat, equitat, transparència i un govern que posi les persones al centre de les seves decisions. És per aquest motiu que Begues votarà en contra i el que demanem, com sempre, és la fiscalitat progressiva. Gràcies.
Alguna qüestió més? Endavant, Emili. Bé, la CUP volem també deixar constància de per què nosaltres votarem en contra. Serà una mica repetir, però molt per sobre, els arguments que han anat donant a l'aprovació inicial i anys enrere. En primer lloc, el tema dels impostos, pensem que hi ha un increment del tipus impositiu sense aplicar el recàrrec sobre els habitatges buits que tantes vegades reclamem. Després, el tema de les taxes, en general no hi ha un augment molt elevat, però sí que pensem que faltaria la tarificació social progressiva en casos com la llar d'infants, casos com la piscina municipal. No serveix només el tema de la franja, diguem, per a les famílies amb necessitats, famílies que tenen risc de vulnerabilitat, sinó que pensem que s'ha d'ampliar amb més franges per a la ciutadania en general, perquè hi ha famílies que encara que no estiguin en una situació extrema poden necessitar una taxa molt més acorde als ingressos que tenen. Per altra banda, el tema en concret, la taxa d'escombraries, pensem que en primer lloc és molt elevat la despesa, estem parlant de que la despesa s'apropa als 760.000 euros, sense comptar els 775.000 que van destinar a la compra de nous contenidors. I, per altra banda, també com s'ha mencionat, creiem que aquesta despesa tan elevada que redundarà en la taxa per la ciutadania en la recollida d'escombraries, pensem que no reduirà els residus. Hi ha la bona voluntat de posar un nou sistema, però en la pràctica nosaltres pensem que el que sí faria que hagués una reducció de residus seria el porta a porta, ampliar el porta a porta, fer un sistema mixt de contenidors en determinats residus i al mateix temps anar introduint el porta a porta, per exemple, en el tema d'envasos de plàstic, perquè de totes maneres aquest increment de la despesa, aquest increment de la despesa que per aquest any i per el que ve és de 22,5% en la taxa d'escombraria, és un increment tan elevat que se podria reduir fent un porta a porta de forma progressiva. Com diem, el tema de, per exemple, fer una recollida selectiva porta a porta de lo que serien els envasos de plàstic, que requereix una participació conscient de la ciutadania, és a dir, s'hauria de fer en un dia determinat, com s'estan fent amb el porta a porta actualment, per exemple, en el tema de vegetals. Això redundaria també en la reducció de contenidors, si això s'implanta, se reduiria el número de contenidors d'envasos i donaria peu a l'inici de la introducció de la idea de reduir residus dintre de la ciutadania amb aquesta mesura. Que ara de moment, com s'estava marcant, tindrem un increment de la despesa molt important, la ciutadania queda al marge perquè la ciutadania veurà com una imposició el fet dels nous contenidors amb una targeta que no sabem ben bé si ficant més residus als nous contenidors reduiran o augmentaran una bonificació o al contrari, reduint els residus que fiquen als contenidors tindran aquesta bonificació. Com que això encara no se sap i sí que s'ha de fer la despesa i sí que s'ha incrementat la taxa, doncs creiem que anem pel mal camí, no anem per on correspon perquè sigui un objectiu comú de tota la ciutadania. I crec que per sobre, crec que ja hem tocat així molt per sobre els punts que faran que votem en contra de les taxes. Moltes gràcies. A veure, en tot cas, també deixar clar que l'únic grup que ha fet al·legacions és en Comú Podem. Podeu fer les reflexions que considereu, però no heu fet al·legacions en el termini corresponent i en tot cas les verbalitzeu aquí al ple, però contestarem en tot cas a les al·legacions que han presentat, que és en Comú Podem. Teniu resposta? Bé, bona tarda. A veure, primer de tot, dir-vos que aquest increment del 2024
ve seguit d'una finalització d'un contracte de Becernet amb una durada de 8 anys i que l'import que nosaltres vam pagar el darrer any, que va ser el 23, va ser de 386.760 euros i ben inclòs. Evidentment, és un contracte que en 8 anys es va quedar obsolet, que els últims anys per fer la recollida els hi va costar molt i era un preu que evidentment no era el que tocava en el seu moment, amb la qual cosa es va fer un contracte d'un any de traspàs amb CERSA d'un import de, si no recordo malament, de 627.288 euros i aquest any, o a finals d'any, vam fer el contracte gran de 8 anys més 2, que és el que actualment tenim. No s'ha fet res en aquests 2 o 3 mesos? Sí, de fet el tema de tota la recollida que es fa cada 2 dies de trastos que hi ha en els containers s'estan fent. S'està fent també el porta a porta dels comerços. Això s'està fent. Que la implantació dels containers, evidentment, fins que no tinguem els containers no la podem fer. Amb la qual cosa, jo crec que això ho notarem, evidentment, a partir d'aquest any que ve, que és quan estem aprovant les taxes d'aquest any que ve. I això ha d'anar així. O sigui, quan nosaltres tinguem implantats a finals de gener o a primers de febrer els contenidors, evidentment tindrem un canvi substancial que la ciutadania veurà. Fins ara no, tens raó, no veus si hi ha un trasto, si el recullen o no el recullen, o el porta a porta del comerç o el que sigui, no ho veus tu com a ciutadà. Veus que hi ha un trasto i que el dia següent no hi és, doncs això és que fa la feina. Dit això, no tinc res més a dir. Molt bé. Alguna qüestió més? Endavant. Gràcies, Jordi. Quan dius que el contracte de Becernet de 350.000 no és el que era, vols dir de preu? No entenc què vols dir. Em refereixo que potser el primer any del contracte de Becernet estava adequat en preus a el que és el personal, però el 8è any no quadrava el preu. Vull dir que nosaltres hem estat pagant una quota de residus inferior a el que era l'estàndard. Evidentment, quan ha arribat el 24 s'ha pujat i s'ha actualitzat els preus del personal i això és el que ha pujat diners. Alguna qüestió més? Sí, endavant, Albert. A veure, m'ha semblat entendre, pel que ha explicat el Jordi, que s'està fent una recollida als comerços. M'ha semblat que ho has dit, que s'estava fent una recollida, perquè els veïns que vivim al voltant dels comerços no ho percebem així. Resulta que tenim els contenidors plens de cartons dels comerços, per exemple, i no entenc ben bé si s'està fent aquesta recollida, llavors. Pel que jo entenc, a veure, que hi hagi cartons o que hi hagi desbordaments de cartró, no cal que estigui un comerç al costat, n'hi ha a tot arreu, és evident. És una de les causes per les quals fem aquest canvi de contenidors, perquè no hi hagi desbordaments d'aquest tipus. No obstant, això em sembla que ja ho hem comentat més d'una vegada, el que hem de fer, evidentment, és una campanya de conscienciació de que les caixes de les televisions s'han de tallar i o s'han de portar a la deixalleria, les dues opcions, però s'han de plegar, perquè si no, per molt gran que tinguem els contenidors, tindrem desbordaments igual. La percepció que pot ser que tinguis aquesta percepció, jo no dic que no, sí que sé que s'està fent aquesta recollida, no sé si d'una manera 100% o no, això desconec. Si a casa ja m'informo i us ho diré, però el que està clar és que
el desbordament del cartró és molt habitual, no només en aquest punt, o no només perquè hi hagi un comerç, sinó perquè és en general a tot el poble. Bé, ho dic perquè, ja ho dic, només cal donar una volta pels contenidors. Evidentment que hi ha de neveres i hi ha de televisions, però és que jo cada nit, veig moltes caixes dels comerços, però moltes. És que no estem parlant de que sigui un tema dels veïns, ja ho dic. Si vols ja et passaré fotos perquè quasi vaig fent fotos de cada dia com veig els contenidors i són del comerç. Per això m'ha sobtat el que s'estigui fent una recollida als comerços, perquè realment o s'està fent molt poca i ells generen molt més del que s'està recollint, jo crec que s'ha d'incidir més llavors, o s'estan saltant aquesta recollida. Alguna cosa més? I el porta-a-porta comercial, sobre què agafen? O sigui, vidre, cartró, tot? En principi parlem de cartró i de plàstic. Alguna pregunta més? Bueno, en definitiva, el que ha dit el regidor, l'antiga empresa tenia uns preus molt baixos, no? La nova empresa adjudicatària ha actualitzat preus i, com ha dit el regidor, bàsicament en aquesta actualització de preus la nova empresa adjudicatària havia d'equiparar també el sou del personal, que feia 8 anys, si no t'he escoltat malament, que no s'havia actualitzat. En quant a les ordenances que s'aprovaran ara, seran d'aplicació a partir de l'1 de gener de 2026, és a dir, fins a l'1 de gener de 2026 no es faran efectives aquest increment. L'increment que hi ha ara és el que es va aprovar en les passades ordenances i tots els increments, tant un com el que farem ara, aprovarem ara per l'any que ve, són en compliment de la llei. Vull reiterar-ho, aquí no li agrada a ningú pujar impostos, però el compliment de la llei i a repercutir-los directament a la ciutadania és una llei europea i això s'està fent així. Per tant, repeteixo, a partir de l'1 de gener s'aplicaran aquestes ordenances i amb tot això que deia el Jordi del porta a porta, crec que s'està introduint de forma progressiva, però crec que, si no m'equivoco ja ho diràs, de cara a l'any que ve és quan es farà més extensiu perquè és quan es faran aquestes ordenances efectives. Per tant, si no hi ha més debat, passaria a votacions. Digues. Has dit que és una llei europea. Perdó? El tema de la pujada Sí. del 100% del cost no és una llei europea. Això és una llei del govern central, no és una llei d'allò. La llei europea no diu que s'ha de pujar al 100%, no ho diu. Estrictament, si us llegiu la llei, no diu això. Això és una llei que s'ha fet des del govern central. Per tant, volia dir aquesta aclaració. Molt bé, José. En tot cas, és una llei. Jo ara no tinc aquí el document per fer el debat, però a mi se m'ha dit que és un compliment per normativa europea. Llavors, potser, per desgràcia, és un compliment que s'ha de fer, sigui europeu o sigui del govern central, d'on sigui. I a mi se m'ha dit sempre que és un imperatiu legal que ve d'Europa. Vingui d'on vingui, s'ha de complir. I en tot cas, ja corroborarem si és tan important això. Crec que és més important el compliment que no d'on vingui, però tanmateix passaria a emetre els vots. Esquerra Republicana, heu dit? En contra. Vegas en Comú Podem. En contra. La CUP. En contra. Partit Popular. En contra. Partit Socialista. A favor. I Junts a favor.
Doncs fins aquí el punt que teníem avui en l'ordre del dia, les ordenances, i en tot cas ja queden aprovades per aplicar-les a partir de l'1 de gener. Ara les enviarem a publicar i anem molt bé dins de terminis. Gràcies a tots per venir. Ens veiem.